Vull agrair la invitació de les organitzadores, sobretot, evidentment, de la Imma, que me'n va parlar per primer cop, i també de la Dimitra, que veig que està, diguem-ne, al capdavant d'aquestes sessions. També vull dir que em vaig comprometre a participar, però en molt poc temps, i a més, les circumstàncies han fet que aquest temps que jo pensava poder dedicar també a la preparació d'aquesta xerrada encara hagi estat més petit, és a dir, més escàs. He fet el que he pogut després de les, diguem-ne, molt documentades aportacions que s'han fet per part dels companys i per part dels ponents precedents. Doncs suposo que el meu serà un treball una mica impressionista, però també suposo que arribada l'hora que és del matí, això també, el fet de sigui breu i molt concretat en una sèrie d'idees i sense una gran acumulació d'informació concreta que ja apareixerà, espero, pugui aparèixer en la publicació, també s'agrairà. Com a mínim veiem la part positiva. Bé, la meva vinculació a un projecte de recerca que vaig d'alguna manera començar a bastir a finals, era l'any 96-95 del segle passat, dedicat a l'exportació i migracions de l'art català, diguem-ne, medieval. En principi ens orientava una mica cap a també aquesta qüestió relacionada amb la circulació de les obres, amb el pas d'unes mans a altres i, evidentment, en la història que cada peça té al seu darrere. De tota manera, vist el que s'ha fet avui, per exemple, el que s'ha fet en altres ocasions, també en relació al projecte de la professora Imma Socias i d'altres projectes paral·lels, crec que estic satisfeta de no haver orientat justament el nostre projecte en aquesta direcció, perquè diguem-ne que la feina que s'ha de fer en aquest terreny és molta i en aquest sentit nosaltres d'alguna manera estàvem incapacitats per assumir-ho tot, ja que evidentment els projectes en el nostre cas se centren en el catàleg, en la localització de les obres i sobretot en l'estudi concret de les obres desplaçades. I per tant penso que estem treballant des de punts de vista diferents sobre potser uns mateixos objectes o a l'entorn d'uns mateixos objectes, però cadascú dins una dinàmica que li pot resultar pròpia i que pot donar lloc a aquestes reflexions que ara jo em plantejo i que espero que en un marc com aquest, amb gent molt coneixedora de tots aquests agents que han tingut un paper important en l'arribada d'aquests objectes a determinades destinacions i la seva circulació, en definitiva, per tot el món. Parlo ara, evidentment, de l'art català medieval, però, evidentment, també d'altres obres d'art d'altres períodes, tenint en compte que, a més en el nostre grup de recerca s'han incorporat gent d'època moderna, professors d'època moderna, que estan també obrint aquest camp amb un enfocament que permetrà ampliar els nostres objectius a obres dels segles següents, des del segle XVI, XVII i XVIII, també plantejarem algunes qüestions. Tenint en compte tot això, estic segura que podem ampliar i acabar d'analitzar millor tot aquest conjunt de materials que és immens i que en alguns terrenys, malgrat vam començar l'any 97, encara no hem exhaurit ni de bon tros. Això també ho haig de dir. Bé, dit això, és a dir, el nostre grup és el grup EMAC, romànic i gòtic, però que, insisteixo, en aquest moment és més que gòtic, perquè es projecta també en el període modern, següent. Dit això, hi ha dues qüestions que jo em plantejava, és a dir, en relació, que tenim una mica per contextualitzar
el que estic dient, la idea d'aquests catàlegs, doncs a partir d'aquesta organització de tots els materials, és a dir, sabem ara millor que abans, encara que hi hagi peces molt conegudes que tothom coneixia i que per tant no cal que nosaltres ubiquem perquè estaven una mica en el que seria el bagatge de qualsevol historiador de l'art que li interessi el període medieval o altres moments. Doncs en aquest sentit jo m'he plantejat unes reflexions que intenten treure conseqüències justament d'aquesta dispersió i el perquè de quines peces es van dispersar i com es van dispersar. Òbviament, els dos aspectes que voldria enfocar i que els dono més pes no ho expliquen tot. És a dir, expliquen una part del que serà aquesta circulació, lògicament. Sempre hi pot haver molts altres casos i moltes altres qüestions a tenir en compte. I ho he enfocat sobretot en el terreny de la pintura medieval i l'escultura per una altra banda, perquè són situacions bastant diverses. O sigui, els que coneixem l'època medieval també sabem que la historiografia i a l'anàlisi de les obres pictòriques i les escultòriques sovint ha creat com una mena d'escoles paral·leles però que es creuen només en algunes ocasions i això implica un tipus d'argumentació que té una incidència també a l'hora de plantejar la mateixa circulació de les obres o la mateixa acceptació en el mercat, en el món del comerç d'aquestes obres. Aquí és on s'introdueix aquest títol que he triat, que és el tema del gust, és a dir, implicar les qüestions relacionades amb la capacitat per advertir la importància d'una determinada obra, és a dir, no només per una qüestió, diguem-ne, de que m'agrada això o m'agrada allò, sinó més enllà d'això, veure que una obra és important per alguna cosa, és a dir, i a l'hora de, diguem-ne, establir transaccions amb aquestes obres i treure'n partit, és a dir, fer negoci. Per tant, tenir gust per fer negoci d'alguna manera vol recollir aquestes idees. Bé, en principi, els catàlegs en què estem treballant bàsicament són aquests, tenim molt avançat el de pintura, menys el d'escultura, és a dir, estem treballant paral·lelament, però el que es pot advertir, és a dir, tant en el període romànic com el període gòtic, és que allò que va marxar per la nostra desgràcia és del milloret que hi havia, i estic parlant evidentment en aquest cas del període medieval, disponible. Això per una banda. Per una altra, també cal dir que els manuscrits, els llibres, van ser el primer que va sortir del país. És a dir, els llibres, els manuscrits, són les obres que de seguida, és a dir, poden haver emigrat, ja a partir del mateix període, gairebé, no diré que es van realitzar, però amb una diferència d'uns 100 anys o aproximadament. En alguns casos, evidentment, no en tots. Per tant, aquesta idea de valoració del llibre com un objecte preciós, valuós i objecte de col·lecció des de molt aviat. Ja podríem recordar el Duc de Berry, o altres casos en què ja interessen recopilar tot el que es pugui en aquest camp, perquè evidentment també eren el que generava altres obres, altres manuscrits i fonts d'inspiració per la mateixa producció artística medieval, com sabem. Bé, això serien, per tant, una sèrie d'idees que em portarien, per exemple, a recordar un cas en el que voldria aprofundir, donat que és aquest tema dels agents el que ens interessa en aquesta ocasió, que és el de les bíblies catalanes. És a dir, la sortida de les grans bíblies romàniques catalanes del país, que sempre ha implicat uns agents molt curiosos, que són aquests, dic les bíblies, la Bíblia de Rodes i la Bíblia de Ripoll, òbviament, però hi ha altres manuscrits també molt importants que van tenir relació amb Ripoll, que no necessàriament són catalans, vull dir, catalans ho van ser en alguna mesura, però no necessàriament són fets per artífecs que treballaven a Catalunya, com aquest Reginensis de la Vaticana, que porta un blanc i negre, però que és un llibre que és molt apreciable per al tractament del color, justament, i que d'alguna manera va parar a Roma. O sigui, tota aquesta sortida de llibres em porta, inclús nosaltres, aquí el secrementari de Vilabertran,
que passa per ser també una obra vinculada al món gironí, vull dir que en funció dels seus comitents, i que va anar a la Biblioteca Nacional de París. Llavors, en aquest conjunt d'obres, però sobretot pel que fa a les bíblies, la implicació dels Noailles, del mariscal de Noailles, que sembla ser que encara no tenim clar si l'un o l'altre, aquí n'he portat els dos la referència a dos dels més importants, en Jules de Noailles i Adrien Maurice de Noailles, que són dues personalitats absolutament vinculades en alguna mesura a Catalunya. L'un Adrien Maurice és fill d'en Jules de Noailles, és a dir, que a més, si no recordo malament, va tenir un munt de fills, em sembla que en va tenir 20, ja que aquestes coses, aquestes qüestions biogràfiques també ens poden ser útils per veure com es ramifiquen les qüestions, i en aquest sentit la seva presència a Catalunya permet pensar que va ser ell qui se'n va endur aquests manuscrits del país, i que finalment avui dia es poden consultar, en aquest cas a París. En un cas, en l'altre seria ja la Bíblia de Ripoll, que ens portaria fins a la Vaticana i hauria tingut una història diferent, evidentment. Bé, aquesta família, és a dir, aquest conjunt de personatges destacats, crec que serà un dels centres de la meva atenció en aquest treball, perquè sempre m'ha cridat poderosament, m'ha interessat d'alguna manera el paper que podien jugar, tenint en compte l'estat, diguem-ne, de conflicte en què tot això es produeix, però sobretot la seva capacitat, aquí és on entra també el tema que volia tractar, la seva capacitat per tenir una certa sensibilitat per veure que aquests objectes o aquests manuscrits eren importants, o tenien, per tant, un interès que després, evidentment, s'ha manifestat de molt diversa forma, tant en el context de l'estudi de l'art català, com evidentment també en el camp dels estudis de nivell internacional. O sigui que no oblidem que els primers estudis sobre aquests manuscrits es van fer des del món germànic. Per tant, aquesta transcendència internacional és òbvia. Bé, per tant, en aquesta tessitura també m'he permès la llibertat d'al·ludir a una sèrie de figures que vindran després, com Anne de Noailles, que és una personalitat molt interessant, i aquí en aquesta diapositiva faig una mica un joc per incloure 3 temes que m'interessen, la personalitat d'Anne de Noailles, és a dir, en tant que escriptora, en tant que poeta, i després, evidentment, l'art funerari, que també és un tema que m'interessa a través d'aquest panteó, que és de fet la seva tomba. Anne de Noailles és una personalitat que a més ens conduiria fins a Marcel Proust, i per tant el ventall de qüestions que es podrien desenvolupar a partir d'aquí i de l'herència, podríem dir, que van rebre, crec que no cal justificar-les en funció de la seva importància. Pensem que va ser model de Rodin, etc. És a dir, que hi hauria tot un seguit d'informació molt apreciable, però que ens lligaria també amb aquests orígens dels mariscals o del mariscal que es van dur les nostres peces cap a França. Després, evidentment, això té una continuïtat que també m'ha fet il·lusió de col·locar d'alguna manera, que és l'altra personalitat també vinculada a la família, viscontesa de Noailles, en aquest cas Marie-Laure Henriette Anne Bischofsheim, no sé si ho he pronunciat bé, però que en tot cas serà una personalitat completament associada al món del surrealisme, i que en aquest sentit figures com Van Rey, Buñuel, Cocteau, tot un seguit de personatges que estan absolutament vinculats i que ha generat també una amplíssima bibliografia al seu entorn. És a dir, per tant, en aquest context
per la vessant, diguem-ne, femenina, que també interessa destacar de tant en tant, doncs crec que aquesta al·lusió que parteix simplement del fet d'un expoli, per dir-ho així, ens pot portar també a altres qüestions que tenen a veure també amb la idea del gust, la sensibilitat, la capacitat d'apreciació, de saber triar el que t'endús, perquè et pots endur una cosa que és molt valuosa o una que no en té gaire d'interès. I en aquest cas es van endur les millors obres catalanes del romànic en el terreny de la il·lustració de manuscrits. O sigui que això és indubtable. I això va succeir també quan parlem del gòtic. Quan parlem del gòtic, aquí tenim a la Marilor, que és una personalitat també molt complexa i que jo ara no faré la biografia perquè és prou coneguda i està prou a l'abast de tothom a través de les xarxes, a més d'una quantitat de fotos també bastant impressionant. Però en tot cas estem parlant d'un seguit d'obres, de manuscrits fonamentals per entendre l'art català. No són manuscrits prescindibles en cap cas, són obres de manual. Si en aquest cas del famós Beat de Torí, cada un amb la seva història al darrere, no lligades necessàriament ara al que estava explicant de forma diguem-ne preliminar, però que en tot cas ens porten a la idea de construir aquest catàleg complex en el que estem treballant, que serà el catàleg de pintura, on s'aplegarà el llibre il·lustrat, la pintura sobre taula, la pintura mural, des del romànic al període gòtic. O sigui, aquest seria el primer objectiu, que ja està bastant assumit i que, això són proves que diu art fugitiu, però no dirà art fugitiu finalment, perquè va ser una primera prova que vam fer en funció d'un simposi que es va celebrar ja fa uns anys i que, bé, en tot cas vam renunciar a utilitzar aquestes portades per poder després aplicar-les al catàleg on ens semblava més adequat. Aquí tenim una altra versió, decidirem si és blanc o negre, en tot cas, però el disseny anirà per aquí. Bé, en tot cas, i passant ràpidament, evidentment per l'al·lusió del desplaçament de les grans peces a Amèrica, que això ha estat molt explicat i jo ara no m'hi vull extendre, és a dir, tot el tema dels trasllats de les pintures, de l'arrencament de les pintures al Pirineu, és un tema ja molt assumit i que molts investigadors han analitzat en funció dels seus agents, per tant, no és el meu tema, és a dir, a banda d'aquestes qüestions que posaríem, per exemple, a Santa Maria la Mur i altres conjunts, fins i tot a d'altres que finalment han anat a raure en algun dels seus fragments al Museu del Prado, és a dir, actualment aquestes pintures estan al Prado a través d'una col·lecció que ha cedit Várez Frises. Doncs bé, tindríem també d'aquí tota una altra història acumulada. Doncs malauradament no han arribat a Catalunya sinó al Prado, és a dir, perquè aquestes són unes peces andorranes, en tot cas també des d'Andorra podrien d'alguna manera reclamar la paternitat. Bé, en definitiva, i més enllà del que serien les obres romàniques, que estan repartides per tot el món també, però que no són en conjunt una quantitat immensa, és a dir, no hi ha una quantitat immensa d'obra romànica desplaçada, encara que les peces que puguin haver fora són importants, és a dir, evidentment, i sobretot si parlem d'il·lustració de manuscrits. Si passem al període gòtic, el que observem és que realment la selecció ha estat, la selecció del que va sortir ha estat molt ben feta. Algunes van sortir, si es vol, per qüestions que no tenen res a veure amb el comerç. Per exemple, si parlem de la Jada Daurada, que últimament ha estat tema d'una exposició en la que també hem pogut participar, que s'ha vist al Tinell i que, malgrat que el manuscrit no hi era, sí al seu context, aquest llibre segurament va sortir amb l'expulsió dels jueus. És a dir, ja en el moment en què s'expulsen els jueus, hauria de marxar d'aquí i passar hipotèticament per Itàlia per després acabar a les col·leccions angleses de la British. Però, en tot cas, és el millor manuscrit, per qualitat i per envergadura del que podríem dir és l'època de Jaume II. Potser algun competeix amb ell, però de l'època de Jaume II no hi ha cap manuscrit més important, al meu parer, que puguem analitzar
amb aquestes característiques i amb aquesta riquesa, a més material. Per això li diem l'Haggadah d'or. Bé, més enllà d'això tenim aquí un dels nus de la reflexió, que és el tema que ens porta a parlar de les obres italianes. Aquest és el tema de la meva tesi doctoral i, per tant, no vull allargar, simplement fer una reflexió. És a dir, les obres que jo, quan vaig començar la tesi, em vaig trobar i és que això és l'origen del nostre projecte, en el fons és aquest. És a dir, totes les grans obres dels Vasa estaven fora de Catalunya. És a dir, fos a Londres, fos a París, fos a Venècia, fos a Amèrica. És a dir, les grans obres. Per què totes les grans obres dels Vasa estaven fora de Catalunya? Doncs un dels punts de la inflexió d'aquesta reflexió ve donat perquè realment aquestes obres passaven per italianes. I si anem a veure l'estat de la qüestió, en aquest moment, en aquests primers, diguem-ne, aproximacions historiogràfiques al tema, moltes d'aquestes obres són classificades com italianes. El Polític Morgan passa per una obra d'escola avinyonesa feta per italians, el Saltiri Anglo-Català de París passa també per obra de context italià, obra de cap al 1300, és a dir, hi ha tot un seguit de produccions, per tant, que passen per ser italianes directament, o fins i tot es poden arribar, en aquest cas una altra imatge del Saltiri, es poden arribar a camuflar. El llibre d'hores de Maria de Navarra no ho sabem exactament, però perquè és una descoberta dels anys 80 de François Avril, però en tot cas segurament el procés va ser el mateix. Eren obres d'una qualitat tan alta, al meu parer també, insisteixo, és l'opinió, cadascú pot tenir la seva, però el meu parer, que penso que és l'època que conec millor, el segon quart del segle XIV, és a dir, el primer Trecento, és a dir, són obres que poden competir, no diré amb els màxims pintors, amb els pintors més rellevants del Trecento italià, però sí que estan dins del que serien els nivells més espectaculars dins un context europeu general. No podem competir amb Giotto, però podem competir amb moltes altres coses. Això és el que vull dir. I, per tant, podien sortir perfectament catalogades com obres italianes de primer ordre. Això és un element que a mi em sembla interessant. Aquí el saló del Pierpont Morgan, que ens portaria fins al seu políptic, que avui dia es pot veure perfectament amb unes grans macrofotografies, i que és una obra portàtil, és a dir, per tant, de fàcil desplaçament, és a dir, plegable, i que va ser classificada com a obra d'Avinyó, de l'escola d'Avinyó, i primer també com a obra italiana, de cap al 1400, o sigui que el canvi de catalogació és també significatiu. El tríptic de Baltimore, que també és una obra excepcional, és a dir, en molts sentits, i que hi ha qui discuteix encara si és un pintor català o un pintor italià, però sigui com sigui, és evident que va sortir de Catalunya, no d'Itàlia, però que segurament sortiria com una peça vinculada a aquest gust